Una de les competències més importants que tenen l'administració local són les relacionades amb el territori. Tothom li ve al cap l'urbanisme, però dins l'urbanisme la competència de polítiques d'habitatge acaba sent molt i molt significativa pel tipus de resident, pel tipus de ciutadà que el municipi acaba tinguent. Per tant, i des de fa molts anys, aquesta ha estat una preocupació dels governs locals. Això ha comportat també, i conjuntament amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya, de treballar en un nou marc regulatori. Ha estat aprovat recentment el decret llei de 17/2019, i conjuntament amb l'Agència d'Habitatge el que farem el dia 2 de març és exposar quins són aquests canvis, com afecten en el món local i quina cooperació necessària, per altra banda, necessitem per afrontar l'emergència residencial que té el país. Aquest nou marc regulatori intentarà abordar o aborda, conjuntament i en cooperació amb el món local, tres problemàtiques molt clares. L'accés dels habitatges de lloguer social, per tant, intensificar aquestes polítiques de cooperació amb el món local, una segona que és el marc regulatori de preus i una tercera els usos, tant per part dels promotors privats com públics, per fer un millor i major accés en el que és l'emergència residencial.